Bona tarda a tothom. Soc en Jordi Bertran, marionetista i titellaire d'ofici, i bé, anem a fer aquest vídeo, aquesta introducció amb el titular de com s'animen les marionetes i els objectes. Bé, de fet hi ha moltes maneres de moure les marionetes, tot depèn del tipus de titella que tinguem a les mans, no? De la tècnica, com estigui construïda. En aquest píndola doncs, parlarem sobre 4 tipus de titelles que jo més he fet servir. El primer seran les marionetes, és a dir, els titelles de fil, després els titelles de tija, després els titelles de manipulació directa i finalment també tractarem una mica els objectes. Aquí tenim preparat un tipus de marionetes senzill per les persones que no estan introduïdes en aquest camp puguin veure una mica iniciar-se. Cal dir que les marionetes és un tipus de titella que està formada per 3 parts, que són la figura, que és el personatge pròpiament dit, el control o comandament, que és el que té el titellaire o l'animador a les seves mans, i després els fils, que són els que connecten, són una mena diguem-ne, de muscles externs que connecten el mando amb la marioneta i són els que transmeten els impulsos i les ordres del manipulador o animador. És una marioneta molt senzilla, està feta amb un mocador, veieu? Un mocador i 4-5 boles de fusta, una més gran en el cap, una la més petita, una altra més petita a les mans i una altra als peus una mica més gran. Aquest disseny de titella feta pel marionetista alemany Albrecht Roser està fet amb una sèrie de plecs determinats, típics del mocador, i té 4 fils, 1, 2 i 3 al cap, i després té un fil continu que va d'una mà, passa pel control i torna a baixar aquest mateix fil fins a l'altra mà. És molt senzilla, però és una marioneta que té moltes possibilitats de moviment. Si us hi fixeu, la marioneta té una cadència que li dona el pèndol, les lleis físiques del pèndol. Té una sèrie de moviments que li són propis i diuen que el bon manipulador és el que sap acompanyar-la en els seus moviments. Fixeu-vos com amb 4 fils les possibilitats són bastant amples. Ara aquí no tinc espai, però bueno, pot volar, pot caminar, endavant, endarrere. A partir d'aquest primer disseny jo vaig anar evolucionant i aquí tenim el mateix mocador plegat d'una altra manera, però aquí ja les boles han desaparegut, el cap està moldejat, continua tenint els tres fils al cap, tots a les temples, una darrere, a la nuca, i després les mans, en comptes de ser boles, ja estan tallades de fusta. Mira la càmera, mira, així, molt bé. I aquí, en comptes de les boles, hem substituït uns petits ploms perquè tinguin pes, perquè el pes és molt important a la marioneta. Hem dit que si són uns pèndols, és evident que el pèndol, depèn del pes que tingui, tindrà una inèrcia o una altra, i també depèn de la llargada que tingui el fil,
tindrà una sèrie de moviments propis que són de la física, que ja de natural les marionetes ho tenen. És la màgia de les marionetes que les distingeix d'altres tipus de tècniques, que elles soles hi van. Només si les acompanyes, elles ja evolucionen. I és una mica degut, doncs, a aquest pèndol, aquest pes i els desplaçaments dels centres de gravetat, d'equilibri. Bé, doncs aquestes són les dues primeres que es van més senzilles, que es van fer amb mocador, i després ja ha anat evolucionant altres tipus més sofisticades. També continuen sent marionetes de mocador, no hi ha cos, veus? Estan buides. Però aquí ja vaig introduir, cosa que no té aquest Mendes, li vaig introduir braços, té uns braços aquí, uns tubs de cartró, i li vaig introduir espatlla. Què passa? Que amb l'espatlla el cap ja té molt més moviment, saps? I aquí les mans també ja té 3 fils, abans només en tenia un, i ja tots els moviments ja es sofistiquen una miqueta més. Un altre tipus, s'han anat creant diversos personatges. Aquí, per exemple, hi ha la Raquel, que aquesta està en l'espectacle de Circus, i és una venedora de flors, que també, amb la mà aconsegueix, ara aquí des d'aquí no sé si podrem fer això gaire bé, però més o menys va repartint flors només als espectadors. Ja té una història amb en Charlotte i hi ha una història d'amor entre ells. Ella és una venedora de flors, s'enamoren i hi ha tota una petita història. Sempre procuro amb els marionetes a vegades buscar una petita teatralització, tot i que amb les marionetes no ens cal fer teatre. Les marionetes per si soles, l'important en una marioneta és que tingui vida. Per mi, el primordial és que tingui vida. A partir d'aquí s'expliquen coses, poden passar coses, pots explicar, pots fer circ, pots fer cabaret, pots fer teatre de text, per què no? Aleshores, però sempre buscant una mica també no és necessari explicar un conte o una llegenda o una obra de teatre. A vegades una marioneta que surt en escena pot fer una coreografia com una danserina. El món de la dansa, el món del moviment, també és capaç d'emocionar i transmetre sentiments a través dels fils. Aquí tenim 2 personatges, també de mocador, que fan una coreografia entre les dues. És sobre el principi del yin i el yang, dels 2 símbols opostos. Mira, aquí ja el comandament és més complex, ja té bastants més fils. Pots enfocar aquí el comandament a dalt? Si no el puc baixar, Aquí en aquest comandament, que és ja més sofisticat, està dissenyat pel senyor Bross, un enginyer alemany. Tenim aquí uns submandos per les mans, aquí hi ha tota una sèrie de mandos pel cap, per les cames. Bé, és el que transmet, de fet l'animador és això, és el que li dona ànima, vida, a través d'aquests muscles externs que hem dit abans, que són els que uneixen el titellaire amb la figura i per després la figura projectar-se cap a l'espectador. I aquest és el que fan a l'espectacle, fan una coreografia amb una música ben estudiada.
una sèrie de possibilitats. Ella fa tota una dansa i al final queda així com mitja dormida i ve l'altra, perdó que passi per davant, per aquí quasi no ens podem moure, que també fa una petita coreografia i s'estableix una relació entre les dues. El seu contacte aconsegueix que despertin i aquí amb un canvi de música doncs comença una coreografia entre les dues. Bé, l'escenari ha de ser més gran perquè hi càpiguen les dues, doncs porto una miqueta. Això, diguem-ne, és l'apartat de marioneta de mocador, que en dic jo, que són més fàcils de construir, però no són fàcils de manipular. Cal passar-hi i dedicar-hi hores, com amb tot el que es vol, però es vol fer ben fet. Mira, aquí tenim una figura que ens pot ajudar una miqueta. Per veure una miqueta com està construïda per dins la figura. Això, de fet, ara no és una marioneta perquè no té fils, és un titella perquè està articulat, i bé, li podríem posar fils o li podríem posar tiges, que abans hem parlat de que després parlem del titella de tija. El titella de tija seria, doncs, si portés aquí una tija, un bastonet, al cap, podria portar un altre a les mans, als peus per avançar, per caminar, i un altre en el cos, que li permetís fer tots aquests moviments. Fixeu-vos que té articulacions a tot arreu. M'acosto? Ho voleu veure millor? Mira, veus? Articulacions en cuir, aquí, en els colzes, petits cànquers, doble articulació al cap, a la cintura, aquí les caderes, treu la mà, així, el genoll i els turmells, tot articulat. És molt important per poder expressar i per poder fer un bon treball que estigui ben construïda. La construcció de la marioneta és realment primordial, que els eixos estiguin ben equilibrats, que no estiguin torts, que llisqui bé, que no hi hagi friccions. Contra més ben construïda està, i és com un instrument, contra més ben soni, més ben afinat, doncs el que faci serà més bonic, més interessant, més emocionant. Mira, aquí tenim, per exemple, una marioneta que representa l'Edith Piaf, i està feta també com aquesta, per dintre, totes les articulacions. És molt important, quan es construeix una marioneta, quan fas un personatge, doncs poder-li donar el caràcter que vols representar, tant si amb la pintura, això és una caricatura, però per exemple el personatge que representa l'Edith Piaf, que era un personatge com molt vital, per poder cantar la Diana Rosa, el gènere Greterian, doncs fixeu-vos que té una actitud de mirant cap a dalt, com molt existencialista, ella és com molt fràgil, molt delicada, ella era tenia una mica d'artrosis, aleshores, per exemple, els colzes una miqueta enrere, la manera de caminar, molt delicada, tot i que l'escenari camina poc, ella,
i interpreta cançons de l'Edith Piaf, intentant donar aquest sentiment. A vegades no cal explicar històries amb les marionetes. És capaç, amb una marioneta pots transmetre emocions, sentiments i emocionar el públic a través d'una actitud, d'un moviment, com fan els dansaires, o d'una música. I una mica aquesta marioneta no explica cap història, però surt a fora ben il·luminada sobre l'escenari, ben il·luminada, amb una música, amb la veu d'ella, amb l'esprit de l'Edith Piaf, i és suficient perquè tot l'auditori quedi captivat per una marioneta així. És la màgia que té el film. Jo el que faig, quan treballo amb un personatge, quan el tinc ja construït, és establir tot un diàleg amb ell, una comunicació a través dels moviments i de l'estudi, de l'observació, bàsicament. En aquest cas, jo en el Toti vaig voler posar-li un element perquè sempre l'ajudarà, no està tan sol a l'escenari, i ell, en la història que interpreta, tot va relacionat amb el banc. Hola! Bona tarda! Em dic Toti Tipon. I soc pallasso de professió. Avui és el meu cumple. Em faig 5 i m'han regalat un xabonet verd. Guai, un xavo? Us agrada? Així m'agrada, que us agrada. De veure, xis. Ai, mira, xis. Com us agrada més? Així o així? I així que us agrada? Bé, doncs una mica en aquest número, és un número teatral on hi ha una sèrie de conflictes. Aleshores el que fem és establir una mica els principis del teatre, o sigui, fer un plantejament, un nus i un desenllaç, que seria l'entrada, tot el que passa durant el número i com acaba, com defineixes l'escena o l'esquetx. En aquest cas, el conflicte, el treballem a través del taburet, perquè ell explica que té un taburet verd i tu no! Bé, ell intenta fer salts mortals en el taburet, al final no pot pujar, em demana ajuda, doncs jo resolc ajudar-lo des d'aquí, amb el color, aviam, Toti, que estàs molt embolicat, ja, si et desembolico, ja està? Sí, moltes gràcies, ja està. Bé, i aleshores doncs li van passar una sèrie de vicissituds, vol saltar, però té por, però això està molt alt. Mira, el salt mortal el faré una miqueta més a baix. Sí, un moment, un moment, espera, el salt mortal el faré, hop, des d'aquí baix, aquí. Salt mortal a la 1, a les 2 i a les 3. Anem establint contínuament sorpreses i petits conflictes. Ara ell té un altre conflicte nou i s'ha de resoldre, com la vida mateixa, no? Què passa? Què fas, senyor Titellaire? Sisplau, baixa'm a baix, no? Que això està molt alt. No, baixa'm! No, així no! No, sisplau, ajuda'm, no! Para, que tinc vèrtic! Que tinc vèrtic! Bé, doncs, a poc es van resolvent tots els conflictes. En aquest cas, a vegades li poso el peu així. Gràcies, senyor Titellaire. O ve un ajudant i el recull. I bé, també té un conflicte amb una petita formiga, van passant coses, sempre procurant anar plantejant conflictes i buscar la solució, com la vida mateixa. Bé, una mica aquest era el resum del Toti. També us deia, amb l'observació del mirall, doncs fixar-se bé, per exemple, com les mans quin tipus de moviment poden tenir, si es pot tocar el nas, si tu pot dir, aprofitar-ho, per exemple, mira, es toca el nas, pot fer callar el públic, el pèndol, allò que dèiem dels pèndols, la cama està movent sola, jo no faig res,
i anar observant quina és tot el que pot arribar a fer aquell personatge. Oh, pobret! Oh, què fas aquí? S'ha dormit. I tu què? Ets un nonato, No tens fills, no tens tiges. Ai, pobríssó. Està mort. S'ha morit-ho. S'ha morit-ho, pobret. Bé, Toti, què passa? Tranquil, anem. No! No, socor, no. Sí. Hem d'avançar. I passarem a les tiges i també a la manipulació directa i objectes, que això ja ho farem amb una taula. Jo treballo sobre taula, és més alt, que em permet estar còmode al darrere. Si us heu fixat amb el fil, el manipulador està situat a dalt, es manipula des de dalt, les mans estan a dalt, el titell està a baix. En la taula, amb el que veureu ara, el manipulador ja se situa al darrere, com els bunraku japonesos, que són manipulats, és una tradició del Japó, que són manipulats des de darrere. Ja pot ser amb tiges, ja pot ser manipulació directa. I després també hi ha una altra variant dels titelles, com els que estan situats al manipulador a sota, com el guinyol, també el titella de tija, pot ser amb tiges, però ja no està damunt d'una taula, sinó que està a damunt del titellaire. En aquest cas el titellaire queda tapat, és més tradicional, el guinyol està tapat al titellaire, no el veus, només veus el titella. Però després amb propostes ja més modernes, més actualment, el manipulador que hi sigui present no solament no molesta amb una llum adequada, sinó que a més pot intervenir en un moment donat dintre del personatge, si no té cap tela, o sigui, et pot donar més recursos teatrals. Heu vist ara aquí, hi ha hagut un moment amb el pallasso, amb el Toti, que jo l'he agafat i l'he posat aquí dalt, o sigui que ja permet una interrelació. Antigament els fils eren molt llargs, el manipulador estava dalt del teatrí, no se'l veia, i només hi havia els decorats, que era molt bonic, molt bufó, però després ja els fils es van anar escurçant per poder sortir al carrer, per poder anar a llocs més assequibles, no haver de viatjar amb tot un tinglado d'un teatre per amagar el manipulador. I això va fer que els fils s'escurcessin, els pèndols també s'escurçaven, el fil al ser més curt, què vol dir això? Que et donava un accés més directe amb la figura, tenies més domini i podies manipular millor, aconseguir una tècnica de manipulació més acurada. Bona tarda, benvinguts a aquesta segona part del Píndoles formatives, com manipular, com s'animen els titelles als objectes. Abans voldria agrair aquesta idea de projecte que han tingut els de l'Ateneu, la xarxa d'Ateneus de Catalunya, i sobretot per haver comptat amb mi. Molt bé, llavors el que farem, com que ens ha quedat la primera part de les marionetes molt extensa, aquesta l'anem a comprimir barrejant les preguntes que heu fet amb les explicacions que volia fer sobre el teatre, sobre els titelles d'altres tècniques, com les tiges, manipulació directa, que hem comentat, o els objectes. Aleshores, la primera pregunta em diu: jo he vist alguna actuació teva i és una meravella d'art. Moltes gràcies. Com et va sorgir l'afició als titelles? Quina d'elles et fa més goig d'escenificar? Bé, jo vaig començar perquè vaig conèixer el gran mestre Pepi Otal, de la Barceloneta, que tenia un grup de titelles, de marionetes, concretament, que havia sortit de l'Institut del Teatre. Amb ells vaig començar com a músic. Ell havia après a fer marionetes amb el gran mestre Harry Tozer, un gran mestre anglès que va venir aquí a Catalunya al segle XX, al segle passat, va donar classes a la seva aula i bé, va ser reconegut amb la Creu de Sant Jordi i és el que va introduir els titelles de fil, les marionetes aquí a Catalunya. I quin espectacle em fa més goig escenificar? Home,
dels 4 que tinc ara en repertori, la veritat és que tots 4 m'agraden molt perquè són prou diferents. Potser jo diria que el de les lletres, poemes visuals, inspirat en Brossa, pel que té d'innovador, fent servir l'alfabet, els signes, les lletres, aquest teatre d'objectes o de lletres, o de signes. I bé, hi ha un número del trampolinista que si el podeu veure a YouTube, després passarem uns links on podeu veure imatges d'això que us parlo d'aquest espectacle. Passem a la següent pregunta. Diu, una persona que vulgui dedicar-se professionalment a fer titelles, quines passes li aconselles? Jo li aconsello que contacti amb els companys, amb els professionals, o amb els titellaires, o amb els aficionats, amb gent que comparteixi aquesta mateixa afició. Hi ha diverses associacions. Mira, podeu connectar amb la UNIMA Catalunya, que és la Unió. UNIMA vol dir Unió Internacional de Marionetes, de la Marionet. Ja està, a Catalunya, hi ha la UNIMA a Espanya i la UNIMA Internacional. A través d'aquí pots contactar amb els companys i rebre informació. Hi ha la Casa Taller de Marionetes de Pepe Otal, també és una associació que es dedica a ensenyar, a divulgar les titelles, fan espectacles en el seu local, els caps de setmana moltes vegades fan sopars espectacles. I després hi ha una revista molt interessant que és el Puccinelli, on allà podeu tenir informació dels festivals, dels tallers que es fan, etc., entrevistes i conèixer aquest món. Després també passarem als contactes de totes aquestes entitats. Us recomano fer tallers de formació, no solament el de titella, sinó de clown, de gest, d'actor, dansa, veu, de música, aprendre algun instrument, tot el que sigui precisió, també jocs d'habilitat, tot el que sigui precisió ajuda a tenir habilitat per moure, per manipular i per expressar-te amb el teu cos. Després, expressar-te amb el teu cos i comunicar-ho amb titella. Si tu no pots expressar-te amb el teu cos, poc podràs comunicar amb titella. Després, veure espectacles, veure tots els espectacles que puguis i tutorials a YouTube, que n'hi ha molts. Una altra pregunta, diuen, ¿cómo empezaste en el mundo de las marionetas? ¿Fue difícil darse a conocer? Jo vaig començar quan vaig conèixer el taller de marionetes de Pepe Otal, als anys 77. Vaig entrar com a músic, era el que sabia fer, el que podia portar, i a poc vaig anar coneixent com les marionetes, com es manipulaven, com es construïen, d'observar. Amb el taller de marionetes vaig estar-hi un any, després vam muntar el col·lectiu d'animació un altre any, després amb els farsants vam estar 8 anys i finalment al cap de 10 anys vaig muntar la meva companyia. A la meva companyia vaig tenir bastanta sort, la sort d'estar en el lloc adient en el moment adient. Aleshores, en el 86 monto un espectacle que es diu l'Antologia, una recopilació dels millors marionetes que havia construït i el vaig presentar al Llentyol. En aquella època hi havia alguns cafeteatres a Barcelona, encara hi és el Llentyol, hi havia l'Angelot també, i dintre d'aquesta programació va entrar dins del Festival Internacional de Titelles de Barcelona. Allà va venir la crítica i gràcies a crítics com en Francesc Burguet i Ardiaca, l'Oleguer, del Periódico, del País, doncs em vaig donar a conèixer. Després, l'any següent, vaig presentar-ho a Tàrrega i allí els programadors que hi havia van començar a contractar l'espectacle i va començar a voltar per tota Europa. O sigui que, si tens un bon espectacle, és bo presentar-lo en el lloc adient. Què més ens diuen aquí? Amb quina de les teves marionetes tens un vincle emocional més fort? Difícil pregunta de contestar, això és com li preguntes a un pare o una mare quin és el seu fill. Sempre n'hi ha algun de preferit, és veritat. Encara que s'ha de dir, millor dir-ho en secret. Jo, particularment, la marioneta que ha significat més, que hi ha més vincle, que hem portat molts anys junts, seria potser aquest, en Pep Bou, el professor Tornabous, una marioneta que és capaç de fer bombolles de sabó, amb fum, amb colors, i amb ella em va obrir moltes portes. Era la part estrella de l'espectacle d'Antologia i va ser la que
realment em va ajudar molt. També hi havia el mateix espectacle, el Toti, aquest pallasso que ja coneixeu, i tinc ara un vincle molt emocional amb aquesta, que és l'última que van construir, la Titina, que és molt maca, passar la corda fluixa, i hi ha com un enamorament especial. Val? Què més? Ens diuen aquí, ens pregunten com estan fetes per dins les teves marionetes. Ja hem explicat en el vídeo anterior, però sí que voldria complementar amb algun material que faig servir, a part de la fusta que heu vist, les articulacions, el cuir, també moldejo el cap, el cos i el pit, les caderes, amb aquesta pasta, veieu? Es diu pataguà, són unes serradures blanques, molt polides, és un polsim, que ja porta la cola a dins i tu hi poses l'aigua, la massa si fas una pasta i és perfectament moldejable, que quan s'asseca queda dura com la fusta, es pot clavar, es pot serrar, en fi, pot polir. La pasta de fusta, molt important, no cal motllo ni res, fas directe. I què més? Pregunten... El paper maixé també. Què més? I aquí diu quins materials utilitzes per fer els teus titelles. Ja ho hem dit. Bé, clar, podríem dir que això és per marionetes. Per titelles he fet servir altres materials, com per exemple per titelles de tija, com aquesta d'aquí, encara que no us sembli un titella ho és, Mira, de fet aquest està a l'espectacle Poemes Visuals, és una T, està fet d'espuma, espuma de 2 centímetres, de matalàs, i té també aquí un altre material que fem servir, és el pòrex, que el pòrex el pots tallar i el pots moldejar. Aquí, per exemple, tens fet amb pòrex el seu cap, i tens un personatge amb moltes possibilitats de moviment, té 4 tiges a darrere, que són 4 bastons de fusta, encolats a les mans, al pit, a l'esquena, perdó, i a baix del peu. Aleshores, això és una sèrie de moviments. Per exemple, aquí també hi ha, aquest el podeu veure també a YouTube, amb la seva salsa. Per exemple, en Pòrex hem fet aquest tipus de personatges, i què més volia preguntar? Sí, què més em preguntaven per aquí? També en paper, és un bon material, paper i cola de pintor. I finalment aquí hi ha dues preguntes més. Quins tipus de titelles aconselles fer servir per explicar un conte per infants o un conte per tot tipus de públic? Per infants jo molta pràctica no tinc, sempre els meus espectacles han anat més dirigits al públic adult, o a tot públic, i jo aconsellaria, pel qui no està acostumat a construir marionetes i això, agafar un tipus de titelles més fàcil de construir, com per exemple, amb una roba, això diríem que és manipulació directa, no? Amb una roba pots fer uns forats aquí, agafes aquest personatge, el poses aquí, el cap aquest de pòrex, i aquí la teva mà, fas uns forats, col·loques els dits i tens un personatge, amb el qual pot portar un rol teatral, cosa molt important, pot agafar coses. Aquest dirigeix una orquestra en Korsakov, en l'espectacle de PowerPoint. Què més? Em preguntaven... Sí, l'última pregunta també es poden fer... És més senzill el guinyol de construir. Al llarg dels anys has vist alguns dels teus espectacles... No, he vist alguns dels teus espectacles, perdó. Recordo que em va impactar fa anys la Bar i darrerament trobo molt original PowerPoint. Et volia preguntar de quin dels teus espectacles has gaudit més o és el teu preferit. Bé,
abans això ja sembla que ho hem comentat una mica, potser els programes visuals i el PowerPoint, al ser l'últim, doncs també em fa molta gràcia. Per exemple, ja que comenta la Mar, i els objectes, com treballar els objectes, no? A l'espectacle a la Bar el que fem és adaptar un guió d'un clàssic de Molière on el tacanyo, l'Harpagon, acumula diners, i aquí doncs vaig pensar, mira, una aixeta podria fer de bar perquè és vell, no? És així com amb el seu nas, i posant-hi també aquesta roba podria ser un personatge i fer una obra on el poder sigui l'aigua. Hola, què tal? Espera. Què, plourà avui? Aviam si cau una gota, perquè això no raja, Aviam si hi ha una miqueta de guigueta. Aquí ja. Aviam, res tu. Ni gota ni gota. Espera. Ara aviam. No hi ha manera, nois. Bé, adéu. Bé, doncs aquí tenim, per exemple, una adaptació. I després, per adaptar espectacles, per exemple, fer servir contes, fer servir... La gent va fer el mite del Narcís, una adaptació sobre el mite del Narcís, amb el reflex, el culte a la imatge. O bé, mira, en l'última obra hi ha una adaptació de Kafka, adaptació, a partir de la idea de Kafka. Veus? Fem servir un objecte que serveix per una cosa que és la música, i a la història del Kafka la fem, o es diu del Metamorfosi, la fem servir de pont, és un pont. Aquest qui és? Ah, mira, aquest és un altre personatge que pots fer amb les mans, un altre objecte, te'l col·loques a les mans i aquí tens... Aquí tens un personatge, o aquí tens un altre. En el cas aquest del Metamorfosi, l'adaptació és que en Gregori, el protagonista, s'escapa de la seva habitació on està confinat, no el deixen sortir perquè és un monstre, s'ha llevat un dia transformat en una aranya. Veus una aranya? Aquí tenim una aranya. Ei! Socor! Ajuda! No puc més! Em mato! Sí, mira, sóc un desgraciat, mira, es vol suïcidar, es vol matar. I troba un altre personatge, que també el podem construir amb aquest altre objecte, amb el mateix, Fòrex, que és el que l'ajuda, i és una mena d'amor, de relació entre la bèstia, la bona i la bèstia, l'home i la bèstia, que és la Margot. Entre ells es crea una relació. No ho facis, això! Però què fas? M'has donat un ensurt d'infart amb aquesta horrible disfressa. Li diu, no, és una disfressa, sóc així, per culpa d'un Kafka. Ulala, mon Déu. Bé, acaben fent-se tota una història que ja veureu. Doncs bé, en definitiva, qualsevol material és susceptible de transformar-se en un objecte. Això en saben molt els infants. Per exemple, els nanos són capaços d'agafar un llapis i què? Doncs van juguen, observar molt els nanos per fer teatre d'objectes. Això pot transformar un llapis en un coet i amb la imaginació anar fins a la lluna, que podria ser una bola de Fòrex i muntar-se tota una història. O aquí... És una mica adaptar el que s'ha fet per una cosa, fer-la servir per una altra. Això és una de les màgies del teatre d'objectes. Bé, no hi ha més temps, no ens podem extendre més, però sí que anirem penjant més vídeos a la web i bé, al final del vídeo teniu més informació. Gràcies per la vostra atenció i fins a sempre. A reveure. Adéu.